Dels 141 contenidors com aquest que hi ha a Mallorca, Càritas recull caramulls de roba. En aquesta nau n'hi ha 12 tones, el que es recull en una setmana. Aquí la pesen, la netegen i la seleccionen. Unes tasques que fan 5 treballadors són persones amb difícil accés al mercat laboral, com n'en Diurens, arribat des de Nigèria. Som xòfer de Càritas, som 4, que sempre recoge ropas en contenedors a la calle, en tota la isla. Aquí aprenen mentre treballen. Tenen un contracte de jornada completa d'un màxim de 3 anys. La intenció és facilitar la inserció al món laboral de les persones que tenen un difícil accés. Nosaltres el que volem és que la gent amb menys temps surti preparada per anar al mercat laboral ordinari i aconseguir un lloc de feina i poder-lo mantenir fins i tot en més bona situació que és que està dins l'empresa d'inserció. És un dels objectius de la nova empresa de Càritas que s'ha presentat avui, Eines per Inserció, però no l'únic. També donen una segona vida a la roba que llançam. Sol el que ja s'ha comprat, això ja s'ha duit. I on anirà? Anirà una gent que ho rebrà en segon, en tercer, en quart lloc. Una vegada que s'ha fet el triatge, la roba arriba a tendes de segona mà de Càritas com aquesta. Es venen a un preu molt econòmic. També l'entreguen a les famílies més necessitades de Mallorca. El que es recapta es reinverteix en la mateixa empresa per seguir creant llocs de feina.